diria, doncs ja està. En 2 pisos, però... Maria, a veure si les encertes, A veure, si tinc una ampolla d'aigua de plàstic. Molt bé. I m'estic llegint una revista que ja me l'he llegida, ja se m'ha trencat, ja l'he inserit els ulls. Molt bé. I et menges un iogurt de vidre. Ràpia. T'ensenya-li a la nena. Albert. Top obert, senyora. Mira que ha posat el nom, t'ensenya. Ràpia. I tant. Però molt bé, que t'ha quedat. T'ensenyaràs el pa, que era un espai, Aquí hi ha una altra prova, que és que el circuit amb els ulls tapats. Tu l'has fet? Els altres si voleu fer la prova del circuit, Vinga, jo sé que és al final. Maria. Ara què fem? Què? Això Ja hi acabeu, anava a piscina Pau i tot. Molt bé, que Vinga, enganxar. Ui, que està caigut. Mira, a veure, que li tires pega. Li tires pega, On vols posar-lo? Nàdia? On el vols posar?
Ahí va el Xavi. Oh, superheroi. Mira, mira, que encara falta, no? I és purpurina? Després tindràs que rascar. No està la mama, no? No està la tele. Això treu-li la veu, Joan? Carles, és igual. Ai, Carles. Bueno, el teu fill és Joan, no? Sí, ja m'està bé, no em preocupa. Aquest conill vol? Bueno. Bueno, pues crec que ja ho tenim, Abril. Com guapa, nen. Devuélvela, Susan. Una cámara. Aquí, cámara. Espera, vigila, Molt bé, des d'aquesta línia, va. Pep. Va, d'aquí. Las vermellas. Ja. Laura, a quina hora és de la pícnica? A les 8. Martina. Salvador, que no vingui algú que Qué precioso, eso de Ruggeri. Hay que decir. Está bien y todo. Julia. Marco, tú estás bien. Què va? He quedat una mica tort. Què ha fet maco? Raro. Però
I aquests d'aquí sí que són bonics. No, però aquest sí que és seu, perquè ho estava ella allà a la seva i els he posat aquí davant de la seva carpeta. Estava aquí dins i... Aquest sí que... Cambia la cara, por Dios. Jo no el conec. Jo no el conec. Ahora. Estem guapes? M'ha quedat el 24 Però és un o mig? Josep Maria, això què, tio? Com ho veus tu? No sé quan se li ha de donar el tom a això. Les traiem i donem el tom? Ho mirem, almenys. Porteu guants, no? No. No, perquè tu diràs, eh? Ho portem aquí per això. A donar la volta, no? Fiquem a sobre. Espera, fiquem un palet aquí, si vols, aquí al costat. Fica un palet, fica un palet, fica un palet. Ho dic perquè, si no... Hem d'apretar una mica. No, però no els donem el tom. Els traiem i després donem el tom apretant bé. Ara els traiem. Sí, aquí dic. Aquí apretarem perquè no... Ara, Guillem, te vaig. Anirem a buscar. Vinga, va. Cap a on? Cap allà, cap allà, que s'aixequi. Cap allà. Vale? Vale? Una, vale. Oh, tio, tremendo. Anem a posar. Un equip, eh? Vinga, va. La meva me la feu una miqueta més. Vine, treu-te-la. Posem aquesta, Josep Maria? Bueno, jo de... Més maons no tenim. Les de dintre perquè... Que bé hi hagi les mateixes nenes i els mateixos nens. Bueno, esperem que us agradi.
Ya está. Adeu, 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 adeu. Adeu. ¿De qué vas disfrazat? No vaig disfressar. Bueno,
Hola, Adrià. Això a la tele, tots ho veureu per la tele, tots ho veureu per la tele. Ja si ho gravo bé.
Moltes gràcies als alumnes de Ciutadans que estem tan simpàtics, amb els homes que t'apreciar i aquesta filosofia que ens ha mostrat aquests alumnes la farem fer una setmana de la col·laboració d'aquest cursos de música, el repertori, la filosofia i tot el que s'ha de fer. Moltes gràcies.